Amb Intersindical se'm presentat ara fa 4 anys a les eleccions sindicals i vam passar de no tenir representació a ser la tercera força sindical a Catalunya. Però qui som Intersindical? Som un sindicat de classe, independentista amb representació a tots els sectors productius del país i no estem vinculats a cap partit polític. Catalunya necessita tenir un sindicat nacional fort que estigui a l'alçada quan el país el necessita. Nosaltres no passegem submarins, però en canvi fem propostes concretes a defensar la vehicularitat del català. Només amb una lluita conjunta i desacomplexada assolirem aquest objectiu. Contra les imposicions lingüístiques, més català. Som feministes i fem acció sindical amb perspectiva de gènere per tant d'acabar amb tot tipus de desigualtats i discriminacions. Som l'únic sindicat que aposta per la República Catalana com a mitjà imprescindible per assolir la plena justícia social. Les que hi som, ens quedem. Revertim les retallades. Ampliem els nostres drets. Un país, un sindicat. Per un sistema inclusiu, amb tots els recursos, no acceptarem més promeses buides. El 14 de març, vota Intersindical.